Perquè sembla que haguem d'estar amagats i que només hagin de sortir els pares a explicar-ho i al final els que ho tenim som nosaltres. Perquè fins que els companys no ho saben o amb la gent que estàs et veuen com que ets raro, no s'acosten a tu, com que tu no vols parlar amb ells, no vols estar amb ells, que no vols a la classe quan es fan treballs i tot això, que prefereixes estar sol. I llavors com ho expliques entenen una mica més les teves conductes a l'hora d'estar al col·le o al pati quan estàs jugant, que sempre et quedes sol, esperant que algú vingui i ells justament pensen que es dona a tu, que has de jugar amb ells. Sí, ho accepten i m'intenten ajudar. Potser encara es deixen molestant, però s'ho pensen més. O quan s'han de fer coses en grup, doncs et venen a buscar, et pregunten més, com estàs, i perquè també està més segura. Doncs a la primera, que no volien fer res diferent a la resta, és a dir, tot igual i que jo era la que m'havia d'adaptar. Si jo no tenia alguna pregunta, algun examen, l'examen havia de ser igual. I al final, quan vam anar a l'altra escola, sí que van començar a adaptar els exàmens i una mica a fer-los diferents, que al final et pregunten el mateix però expressat d'una altra manera. Jo què voldria dir als pares? Que no és res més que ells tenen una manera de pensar i d'organitzar-se diferent. Diferent. Per què hem de ser normals als altres? No, potser són els errors, eh? Sí.